Symbaloo és una plataforma gratuïta que permet als usuaris organitzar enllaços web amb Webmix, en forma de blocs d'opció. És accessible des de qualsevol dispositiu amb connexió a internet. Com ens dona la possibilitat de crear molts Webmix, tindrem l'oportunitat de crear un repositori de recursos organitzats i de fàcil accés des de qualsevol lloc. Per començar, accedirem a Symbaloo per poder registrar-nos. Per tal de fer-ho, farem clic aquí, a Registre. I escollirem la forma gratuïta. Hi ha d'altres opcions, no obstant, són de pagament. Llavors trobareu aquesta finestra per fer el registre a l'aplicació. En aquest cas, jo ja estic registrada, per tant passarem a veure el Symbaloo. Bé, com a nou usuari trobarem 4 Webmix ja creats, amb els blocs que ara podem veure. Els blocs podem canviar-los de lloc, si així ho desitgem. També els podem eliminar. Aquí dalt podem canviar de Webmix, fent clic, ara per exemple, amb aquest anomenat Edu, i anem navegant pels diferents Webmix. Però, com podem fer per crear un nou? Doncs fent clic al signe més, ens deixarà, afegir un nou Webmix. El primer que ens demana és el nom. Doncs el fiquem. Tots els Webmix tenen una configuració en aquest menú superior, on trobarem l'opció de canvi de nom de Webmix, canvi de fons de pantalla. En aquesta opció podrem incloure una imatge des del nostre ordenador, escollir una imatge que ens proporciona Symbaloo o simplement posar-hi un color. Altres opcions són el canvi de tamany. Aquí ens ajudarem d'aquestes fletxes. Bé, imagineu que ja tenim el nostre Webmix i volem compartir-lo. En aquest altre menú superior tenim l'opció de fer-ho mitjançant un enllaç en diferents xarxes socials, blogs, amb el Classroom o en un correu electrònic. Però com omplir el nostre Webmix? Bé, al fer clic en qualsevol d'aquests blocs, s'obre una finestra on pots afegir-hi qualsevol enllaç. Ara sí, observeu bé que fem un exemple. Una vegada afegits els enllaços, és possible modificar-los, compartir-los i eliminar-los. Ara observem els botons d'edició del bloc, que van des de canviar el color a posar icones o afegir una imatge. Molt bé, fins aquí. Aquest és un exemple bàsic del funcionament de Symbaloo. Desitjo que us ajudi a organitzar els vostres continguts i així optimitzar la tasca docent el dia a dia.